Es una huelga clarísimamente política, de corte nazi, donde lo que se ha hecho y lo que se está haciendo es cortar las carreteras por parte de turbas violentas con el único objetivo de intentar paralizar Cataluña y hacer cuanto más daño a la economia de Catalunya, mejor. Hasta policia l'han cobert silenciat massa poc pa per un poble revoltat sense polític. Matí de sense resposta i una ciutadania que clama llibertat. Societat en l'estança en l'aire, els desigs llibertaris de vida digna, militants lluitant per la majoria que ja ha dit prou, que vol el pas sencer de tensions i escorcolls, donen peu a manifestacions espontànies, perquè en la relació amb l'evolució el poble ha parlat, demanem reduir ja versos impactats per als països catalans, Catalunya, País Valencià, ses illes.